No hem de tenir por a les màquines, almenys com estan avui, perquè és que no són intel·ligents, és que fan feines molt altres, però són models de dades. La intel·ligència de les persones és que és més important que mai. I abans dedicàvem 9 minuts a fer feina on no portem valor i 1 minut a pensar, ara la màquina fa la feina dels 9 minuts i tenim 10 minuts per pensar. Per tant, és que és més important que mai la intel·ligència humana. No la pot substituir cap màquina. I nosaltres hem d'aprendre a pensar sobre aquesta intel·ligència. Això és molt important, perquè a vegades pensem que la màquina ho farà tot, o que ve a reemplaçar-nos. Ni una cosa ni l'altra. Nosaltres hem de fer la part de pensar i la màquina farà la feina més monòtona. Si hi ha gent que s'està escoltant i pensa en crear una empresa, quins 5 consells a futur els podries donar relacionat amb intel·ligència artificial i tendències digitals? 5, Uf, m'ho poses complicat. Vinga. El primer, que acceptem l'estadística més rellevant, que és que el 80% de les idees no funciona i, per tant, a vegades no hem d'allargar un projecte com si hagués de ser sí o sí el millor projecte que hem fet. Moltes vegades no funcionarà i quan abans ho detectem, abans podrem passar al següent. El segon, la perseverança. El tercer, ens fem una capa gruixuda sobre la pell de crítiques perquè no som un país que sigui excessivament amable quan algú fracassa amb una idea de negoci. Si em critiquen quan va malament, quan vagi bé em felicitaran. No. Quan va bé has tingut sort, quan va malament ja te lo dije que esto no funcionaria. Destinem temps a aprendre a parlar bé, perquè parlar és molt important per vendre un negoci, per explicar-lo i estem constantment presentant-lo. Per tant, que dediquem atenció a l'oratòria, que dediquem atenció a la salut mental. I és dur mentalment i és drenant, i més si ho muntes quan ja tens família. No és el mateix fer-ho amb 20 anys que ho tens del pare endavant que amb 3 fills. 5.